Així ha quedat un dels blocs del carrer de Cristóbal de Moura després que els Mossos d'Esquadra desallotgessin els inquilins que l'ocupaven. És la primera fase per buidar diversos edificis d'aquest carrer del Besòs, on viuen des de fa mesos persones de manera il·legal que han provocat problemes d'incivisme. La finca és propietat de l'incasòl, que la va construir fa un parell d'anys, però no la va adjudicar mai. Els següents desallotjaments estan previstos aproximadament per d'aquí a un mes.